Ara tornes a estar per aquí. Sí. Podràs continuar treballant i vivint de la teva passió. Com tens el futur ara a aquest nivell? Doncs mira, per sort, puc dir-te que fins fa recentment no ho sabia, però finalment he fet unes oposicions recentment i ara doncs, tinc una plaça ja estable, per fi, d'investigador del Ministeri. I sí, el grup que he creat tindrà continuïtat i la meva recerca també. I en aquest sentit, doncs dir que la feina que tinc realment per mi és la millor del món, perquè faig exactament el que a mi m'agrada i té molts aspectes molt macos, doncs des de treball de camp, treball de laboratori, escriure, perquè hem d'escriure molt els resultats i els articles, conferències a tot el món i científiques, i a més col·laboració molt intensa tant amb estudiants de doctorat com amb altres investigadors de tot el món, no? I dic que és molt diversa i molt bonica i té molt d'aventura també intel·lectual perquè constantment estàs descobrint coses noves, llançant hipòtesis, pensant projectes i llançant-te a demanar finançament per fer aquests projectes. I el gran problema que té és la inseguretat. I en aquest sentit, doncs, fins pràcticament als 40 anys, al voltant dels 40 anys, no t'estabilitzes. Això és així de clar. I sempre estàs vivint de beques o de posicions que tenen un termini, doncs això, entre 2 i 5 anys, no? No trobaràs res més estable fins a aquesta edat. I és molt competitiu, és cert, molt, perquè som molta gent treballant-hi, hi ha molt bon ambient, també és cert, però hi ha poques places i això, has d'estar disposat a arribar al voltant dels 40 anys, una mica més d'hora o una mica més tard, fins a aconseguir una cosa estable. Suposo que això és un gran hàndicap per tot el que és el sistema o la investigació en aquest país. Sí, molt, molt, molt. A més, a nivell organitzatiu també té molts problemes de coordinació. Per exemple, arribes amb una... Quan vaig tornar aquí a Espanya, doncs el primer que has de fer, clar, no tens zero finançament. Aquí, quan tu tens una plaça, aquí a Espanya, un dels problemes que tenim també és que quan una persona aconsegueix una plaça no té finançament per fer recerca associat a la plaça, és un pagament personal. I per altra banda, quan tenim un projecte per fer finançament, no hi ha diners per finançar-se un, no? I per tant això està molt desvinculat. I clar, pots trobar tranquil·lament que a tothom li passa doncs, de passar-te un any que tens diners per investigar però no tens diners per la recerca pròpiament. O al revés, tens diners per la recerca però tu te n'has d'anar perquè no tens la plaça i has de tornar els diners del projecte. I això ens passa constantment. Clar, potser hi ha una convocatòria a l'any, t'has d'esperar fins que aparegui, un cop apareix tarda gairebé un any a resoldre's i a posar-se en actiu i pots passar-te un any i mig tranquil·lament esperant. Això, Sí, és mirat des de nefast. fora, Sí, és un contrasentit i una mica sí, estrany. sí. Sí, que no us quadri el fet de tenir una plaça amb el fet de tenir un finançament per una investigació, de què serveix tenir una plaça si no hi ha diners per fer alguna cosa quan tens aquesta plaça? Sí, ja estem Suposo que no molt... passa arreu del món, això. No, hi ha molts llocs que estan molt vinculats a que quan et donen una plaça et donen uns diners per començar i aquí en algunes places es comença a fer. No? Almenys una mica per poder comprar-te un ordenador de sobretaula o el que sigui, no? Però sí, en aquest sentit aquí és un sistema una mica diferent i estem molt acostumats i ja sabem molt totes com manegar-ho, no? I això ho minimitzem realment. Haig de dir que els científics aquí a Espanya estem fent bastant, i a Catalunya estem fent bastant un miracle, jo crec, a nivell científic, que estem fent recerca molt puntera i quan mires la relació entre finançament i facilitats, no, en general que tenim, doncs realment ens podem felicitar. Per on passa el futur de la investigació perquè això canviï? O què és el que, quin concepte hem de canviar perquè no, el missatge per part dels investigadors o dels científics no sigui, perquè és continu i és Sí. reiteratiu, que sempre s'explica el mateix. Sí. Tu que vius des de dins, Sí. per on ha de passar aquest canvi o... Bé, per un costat, reduir burocràcia, això és claríssim, perquè tenim molta burocràcia i això dificulta moltíssim una cosa tan dinàmica com és la ciència.
No només amb plaços, sinó, per exemple, jo tinc un projecte d'investigació en una universitat, faig un trasllat a un altre centre, perquè es parla molt de que els científics hem de ser molt dinàmics i que hi hagi molta llibertat de moure's entre centres i molta comunicació. Doncs jo no em puc, per exemple, endur el projecte. Això passa en molts projectes, que diuen no, aquest projecte està vinculat a aquesta universitat, que es queda un 20% del projecte a la universitat, per exemple, no? I no es pot moure. Llavors t'has d'esperar fins que s'acabi el projecte als 3 anys i pensar en moure't llavors, que tot quadri, és complicat en aquest sentit. En altres països potser és més flexible tot això, hi ha molt més moviment. I també la relació entre universitats, centres d'investigació i empreses, potser es pot maximitzar molt més, és poc fluid encara, això és cert. Per exemple, als Estats Units també passa que la inversió de l'empresa privada en aquest sentit és la proporció més petita o no? No, en absolut. Als Estats Units, més que de l'empresa, també hi ha moltíssim de fundacions. Aviam, els sistemes són diferents. No està tan clar quin és millor, tot i que els hi va molt millor en ciència, però sí que en el nostre cas estem massa depenent de la inversió pública i prou, i en canvi allà potser sí que les fundacions privades i les empreses arriben a tenir potser fins i tot massa llibertat, eh? Però sí que veiem que nosaltres estem en un extrem, això està clar, i que potser està clar que s'ha d'intentar millorar això, diversificar l'origen de fons per aconseguir més diners. Ara, per exemple, cada cop tenim més clar que els fons, més que de venir del Ministeri o de la Generalitat, cada cop hem d'apuntar més a Europa, perquè cada cop més les ajudes estan arribant d'Europa. I és cert que Catalunya està fent molt bon paper en aquest sentit. Gran part d'un percentatge molt important de les ajudes europees van cap aquí ara. Molt bé. Doncs ja, per últim, per acabar, només m'agradaria que li diguessis a la gent què ha de pensar quan veu una papallona, que cada vegada se'n veuen més. Això és una percepció que jo tenia personalment i m'has confirmat que la percepció no era del tot errònia. Sí. Però què ha de pensar una persona quan veu una papallona? Què és el que ha de pensar? El que ha de pensar és que està veient un ésser viu com ell, que probablement aquella espècie està sobre la Terra fa molts més anys, milers d'anys que nosaltres com a espècie, i que és una petita part d'una gran riquesa en biodiversitat que tenim, de que estem veient una cosa que està desapareixent, i és així de clar. Per exemple, aquí a Cardedeu està claríssim que estan tenim cada cop menys i menys papallones comparat amb el que hi hauria d'haver en un moment històric, molt prehistòric. I que és una cosa que hem de disfrutar, sobretot, veure la bellesa que tenen i conservar. Molt bé. Doncs t'agraïm la visita, t'agraïm totes les teves explicacions sobre aquest tema, del que molts, com per exemple jo, coneixen molt poc, i esperem que aquesta nova etapa, queda un any i pico per acabar i tot el que ve darrere, doncs et vagi molt bé, continuïs podent treballar d'això i no hagis d'estar penjant d'un fil com t'ha passat en moltes ocasions. Agraïm la teva visita i fins la propera. Moltes gràcies. I nosaltres ens acomiadem fins la propera entrevista dilluns vinent. Moltes gràcies i bona nit.